Bon dia, Pericos. La jornada intersetmanal fa que avui dilluns ja tinguem la prèvia de Quique Sánchez Flores. L'equip ha entrenat una hora a la ciutat esportiva Dani Jarque a porta tancada, amb 15 minuts oberts per la premsa. I aquesta mateixa tarda viatjarà a Bilbao per afrontar un duel que pot deixar els blanquiblaus a un punt de posicions europees. Àmplia llista de convocats pel partit de demà amb dos grans novetats: el retorn de Leo Baptistao després de gairebé 4 mesos absent i el debut d'Antonio Cristian, central de l'Espanyol B, que s'estrena en una convocatòria del primer equip. Hernán Pérez, Andrés Prieto i Marc Roca completen l'expedició, mentre que Gerard Moreno, per sanció, i José Antonio Reyes, per unes molèsties al final de l'entrenament, causen baixa. Que el equip esté donde esté. Pertenece a todos, pertenece a los que tienen mayor visibilidad, protagonistas además, y los que tienen menor visibilidad porque nos dan competencia en el entrenamiento en el día a día. Siempre he dicho que hacer las convocatorias en este equipo no es fácil, porque estamos rodeados de buenos jugadores y de buena gente. Jugui qui jugui, Quique Sánchez Flores vol mantenir el nivell competitiu per poder puntuar davant l'Atlètic de Bilbao. La alineación siempre manda mensajes de lo que es y nosotros siempre estaremos dentro de ese contexto de nuestras dos o tres fórmulas de afrontar partidos y finalmente esperando acertar. Para nosotros lo importante es mantener el nivel competitivo para poder puntuar. Mientras nosotros nos mantengamos competitivos, sabemos que de aquí a fin de temporada puntuaremos y si puntuamos tendremos opciones de todo. Entonces esa ilusión nos mantiene vivos. Òscar Duarte ha sortit de l'hospital aquest mateix matí i just després ha visitat la ciutat esportiva Dani Jarque, on ha pogut agrair als seus companys les mostres d'afecte rebudes durant tot el cap de setmana. Pel que fa al futbol base, derrota i empat per l'Espanyol B i el juvenil A. L'equip de David Gallego va perdre 3-0 en la seva visita a l'Alcoyano i continua 7è amb 32 punts. Per la seva part, els de Xavi Morón, tot i dominar el partit, no van poder passar del 2-2 contra el Cornellà i diuen adeu a les seves opcions de jugar a la Copa del Rei. El femení va perdre ahir a casa davant el Saragossa per 0-2. L'equip de Luis Mimarín no va aprofitar les seves opcions d'obrir el marcador i va acabar cedint la victòria, tot intentar-ho fins al final. No, hay que seguir en lo que decimos las jugadoras, dependemos de nosotros y a día de hoy y no hay más, hay que seguir trabajando y peleando hasta el último momento. Podeu seguir informats de l'actualitat blanquiblava a www.rcdespanyol.com i a les nostres xarxes socials. I recordeu, demà partit important al Nou Sant Mamés, a 2:15. A per totes, Pericos!